Hola, què tal? A Cardedeu podem dir amb orgull que som l'únic municipi de Catalunya i de l'Estat que té enregistrats en imatges els últims 30 anys de la seva història, perquè un dia vam ser pioners en això de fer televisió. Com ja hem fet moltes altres vegades, ens proposem recuperar les batalletes de la nostra trajectòria com a poble, capítol a capítol. Començarem retrocedint a l'any 1991, en plena esplendor del rock català naixent, quan el grup Sopa de Cabra, que com qui no vol la cosa, ara ha decidit commemorar la seva història tornant als escenaris, va venir a actuar per Festa Major. Però tot s'ha de dir, a Cardedeu no els vam rebre massa bé. I vau ser? No? Doncs us en farem memòria. El dissabte estava programat el concert de Sopa de Cabra i Sau. Finalment, tan sols va tocar Sopa de Cabra i Sau tocaria el següent dilluns. Un parell d'hores abans de començar el concert vàrem acostar el micròfon de Televisió Cardedeu al grup gironí per tenir una conversa. Escolta, vosaltres sempre heu dit que això de cantar en català i castellà és la cosa més indiferent que hi ha, vull dir, l'idioma és el de menys. Creieu que tindríeu el mateix públic cantant només en castellà o només en català? El mateix. No sé si tindríem el mateix. Esperem tenir públic, no? Sí, això del públic sempre és un misteri, no? Vull dir, no hi ha cap fórmula màgica ni res, vull dir, la gent escolleix, hi ha qui escolleix, hi ha qui no escolleix, però vull dir que en general, aquí està la gràcia, no? Home, jo suposo que si fas cançons bones, el públic està, no? Està amb nosaltres. També depèn, no sé si depèn gaire, si les fem en castellà o en català, les cançons bones. És que depèn, no? Hi ha públic que clairan els Beatles, per exemple, no? I els Beatles canten en anglès, i un anglès una mica així és estrany, no? I en principi es queixaven dels Beatles perquè no cantaven anglès acadèmic, no? Però jo, no sé, trobo molta gent catalana que li agraden els Beatles i que canta cançons dels Beatles cada dia, o dels Rollings, o vés a saber, aquell, el Yusu Indor aquest, no? En suahili, o no sé quin idioma, no? Vull dir, no veig per què, si són sensibles a la música i al... hi ha un, no sé, un cert feeling que pugui tenir una música, s'han de parar a pensar en l'idioma, per exemple. No? Vull dir, estem d'acord que l'idioma català ha estat, diguem, maltractat i a punt de ser exterminat i tot això, ha hagut una política, bueno, d'això, d'anticatalanista i tal, però vull dir, si ens quedem sempre amb la mateixa història no anirem mai endavant. No? Ja ho veieu, aquests són i així estan els famosos Sopa de Cabra. També varen voler parlar amb el públic. Vàrem anar a l'entrada del recinte, on per cert hi havia un rigorosíssim i estricte control policíac. Allà vàrem poder xerrar amb aquesta gent que es diuen fans i també amb uns altres que no ho són tant. L'Edu Baró és un dels tres nois que ha penjat la pancarta amb el lema Sopa de Venuts. Què vol dir això? Que són uns venuts. Es deixen vendre per cantar en català. Escolta'm, Sopa de Cabra, a qui pertanyia? No sé. Dir, per ser venut d'algú, abans has de pertanyar a algú, no? Eh? Sí, per vendre't has de pertanyar a algú primer. Oh, ells són anarquistes i són uns merdes. Per què? Per què? Les seves declaracions ho demostren. Però Sopa de Venuts, per què? Perquè canten en castellà, per les declaracions? No, no. A mi m'és igual si cantessin en català totes les cançons o totes en castellà. Però les declaracions sobren. Què han dit? Per exemple, quina declaració a tu t'ha molestat? Que passen de política, passen de tot, món lliure, però de què en van? És utòpic i no. Ho entens? Sí. És la meva opinió. Sí, la gent que passa de política per tu són uns venuts. Sí. A on les aniràs a veure? Home, clar, a mi m'agrada la música de Sopa. No t'agrada com són. T'agrada la música però no t'agrada com són. Exacte. Que els hi diràs alguna cosa? Sí. Que els hi diràs? No ho sé. Venuts. Venuts. Sí. Molt bé, moltes gràcies. De res. No hi ha dubte que tothom coincideix en assenyalar el concert de Sopa de Cabra com l'acte més polèmic de tota la Festa Major. Tot anava fi com una seda quan de cop i volta en Gerard Quintana, vocalista del grup, va fer parar els seus companys, li havien tirat una pedra. Ho podreu veure tal i com va passar. Al principi les imatges són defectuoses, però el so en tot moment us donarà constància del que es va succeir. Vine i enxerrem una estona aquí dalt. Va, vine, no hi ha cap problema. Bueno, o puges o te'n vas a dormir i me cago en dena, tio. Deixem-ho estar perquè no us mereixeu. Què? Què passa? Ara vens? Ara?
ara, vosaltres. La veritat és que no us entenc, tios, perquè si això no us agrada, no pagueu pasta i us aneu a un altre lloc i us passeu millor, vale? Vale? Feu cagar, tios, feu cagar. Ja ho esteu veient, com feu cagar. I ara, passem d'aquesta moguda i anem a passar-nos-ho bé, que no val la pena, per quatre inútils. El concert es va haver de tornar a aturar. El baixista Cuco va rebre una pedra a la cara. El clima es va escalfar i davant les proposicions d'en Gerard Quintana van pujar a l'escenari dos o tres nois que van intentar agredir-lo. Veieu-ho vosaltres mateixos. És una llàstima. És una llàstima que amb tanta gent ben parida hagin de passar aquests rotllos per quatre maricones de merda. M'agradaria una cosa. M'agradaria una cosa. Si aquesta gent que ha tirat pedres, que li ha tirat una pedra a la cara ara en Cuco, per exemple, estima de veritat Catalunya, o això és el que es pensa que pugi aquí dalt. Si no, és que tot això és mentida, que pugi aquí dalt, vinga. Si no, comprendreu que no podem continuar fent això, perquè estem aquí exposats a quatre covards. Perquè ho he fet tota la vida, perquè el meu pare és castellà, perquè la seva mare és andalusa. Saps què et vull dir? I perquè nosaltres estem fent rock and roll, no estem fent cap mena de política, saps què et vull dir? Jo vull un planeta lliure, tu fos un país lliure, jo vull un... Aixufi, la puta! Això fot llàstima, de veritat, eh? Tios, fot llàstima. Fot llàstima que no ens puguem entendre parlant, me cago en Déu. Què, què? Parlem, hòstia! Hi ha una cançó que cantem d'en Bob Marley, nano, que diu fins que la filosofia deixi de fer una raça superior a les altres, fins que no hi hagi per més temps ciutadans de primera i de segona classe, fins que el color de la pell d'un home sigui tan important com el color dels seus ulls, fins que no hi hagin pàtries, ni fronteres, ni hòsties, fins que estiguem tots junts, fins que el planeta sigui lliure. Ja ho heu vist. És una llàstima que un concert que tenia tots els al·licients necessaris per ser una gran festa es va convertir en el marc on violents defensors del nacionalisme català van fer-hi de les seves, el més pur i genuí estil vandàlic i bàrbar, que no és més que insultar i agredir a tots aquells que no combreguen amb les seves idees. El temperament, però, tant de Sopa de Cabra com el de la gran majoria de públic, com també d'algun que altre agent de seguretat, va fer callar per complet aquests boicotejadors d'un espectacle musical.